Han estat 2 anys de reunions i negociacions fins a arribar en aquest moment. Calia posar d'acord a 160 famílies i crear una mancomunitat de propietaris amb un representant de cada comunitat de veïns. I és que el bloc de pescadors és un conjunt arquitectònic catalogat com a bé d'interès urbanístic. Això implica que per realitzar qualsevol reforma cal que es faci en tot el conjunt. Ha sido muy largo y doloroso, ¿no? Se puede decir, porque somos 11 bloques y cada bloque tiene a su presidente. Y entonces ya en un bloque mismo ya no se ponen de acuerdo la gente, pues imagínate 11. Es que son mucha gente y no te dejan hacer solo un bloque, tienen que ser los 11. Habían bloques que sí que tenían mucho interés por hacer la fachada, ¿no? Porque tienes problemas de que se van cayendo tejas, de que tienen muchas humedades en los quintos pisos, abajo también. Les obres se centren en reparar els desperfectes que pateixen els edificis a la façana, les cobertes, les parets i els balcons. Es vol recuperar així l'aspecte original del conjunt, que va ser construït l'any 1951 i és obra de l'arquitecte Josep Antoni Coderch, una construcció atípica a la Barceloneta i molt moderna per a l'època. La distribució dels pisos, si entreu, veureu que és molt diferent a la que es feia a l'època, és una distribució molt més gens ortogonal, amb aquestes típiques pantalles que intenten atrapar la llum, que intenten evitar visibilitat amb carrers estrets. També aquest fet de tenir una zona intracomunitària i pública. Un dels principals esculls que ha hagut de superar el projecte ha estat el finançament per l'elevat cost del projecte. Per això el districte de Ciutat Vella ha dissenyat un pla d'ajudes per als veïns. Analitzant cas per cas i pis per pis per què podia assumir cadascú. S'han fet unes ajudes a tothom del 50% de l'obra i en alguns d'ells el 100% de la totalitat de l'obra. Les obres de rehabilitació del bloc de pescadors tenen un cost d'1.700.000 euros i estaran enllestides d'aquí a 8 mesos.